un mecànic que no ens ha sabut arreglar. Tampoc és el filtre del gasoil, perquè ens l'ha canviat, amb la qual cosa no és el filtre del gasoil. I l'altre què és? Els injectors? És que no ho sé. I tampoc és la... La gasolina? La bateria. Quina bateria? La bateria és nova i no pot ser. No ho sé ja, no sé què dir. No, i no s'engega tampoc. O sigui, quan es para li costa moltíssim d'engegar-se. Estem desesperats. O sigui, s'acaba de parar el cotxe aquí, no hi ha manera d'arrencar-lo. Sort que hem aconseguit un contacte de l'altre mecànic que teníem a... On era l'altre mecànic? Sí, a Luanda. Estem esgotats, absolutament esgotats amb aquest aspecte. No sé, queixar-se per això sembla ridícul quan hi ha gent que ho passa fatal, però és que ens està donant pel sac de tal manera, però quan no és una cosa és l'altra, quan no és l'altra és l'altra, quan no és l'altra és l'altra. A veure si ve aquest noi i ens ho pot arreglar, perquè això ja és penós i lamentable. Podem passar? Sí, clar. Acaba de passar un cotxe. Acabem de sortir del mecànic, una vegada més hem tornat a tenir aquest tema de la generositat de la gent d'aquí, d'Angola. Un tio que no coneixíem de res, amic del mecànic que ens va atendre a Luanda, el tio ens ha pagat el mecànic, ens ha pagat els lubrificants, ens ha acompanyat a tot arreu, ja sabem quin és el problema que tenim ara mateix. Ara. Bueno, doncs així cada vegada que es para és així. Cada vegada li hem de donar 27.000 vegades al... Bueno, fins que s'engega. I ja està. I aquesta és la nostra... La nostra pena, tio. La nostra pena. La nostra pena. És la bomba injectora del gasoil. Aquí, a Angola, això no es pot arreglar. Hem d'anar a Namíbia. Ens ho han dit per activa i per passiva, perquè nosaltres ho hem intentat a tots els mecànics. Res. I res. Hem d'anar a Namíbia. Estem a 25 quilòmetres de la frontera de Santa Clara, que és la frontera d'Angola amb Namíbia. Anem 2 dies tard. Som il·legals? Som il·legals. I aquest matí, ahir va ser un dia molt complicat. El cotxe es parava constantment i després per engegar-lo teníem una feinada cada vegada més. Finalment vam arribar amb una missió catòlica i hem dormit aquí amb una missió catòlica. Però quan ens hem aixecat, bueno, pim-pim-pam-pam, i hem intentat de fer d'engegar el cotxe i no arranca. Ara, amb el capellà d'aquí, el padre Bernabé, hem estat parlant i ens està buscant un mecànic a veure si ho arranca, perquè és que no podem. És diumenge avui, És diumenge, una agonia impressionant. Perquè és que no viatgem, és que fa més d'un mes que no viatgem. Des de Camerun, que es pot dir que no viatgem. Hem fet sortides així esporàdiques, però és com fer sortides. Sí, és com anar de cap de setmana. Sí. Tota la setmana estàs treballant amb el mecànic i al cap de setmana pots anar a veure alguna cosa. Ara a veure si ve aquest home. Bueno, espera, que us ensenyo la nova adquisició. Mireu, quins panells més guais ens hem comprat. 200 watts de potència, directament a la bateria. Bueno, acabem de solucionar una mica el tema. Aquest home, que era un lladre, però bueno, era un bon mecànic,
ens ha aconseguit d'engegar el cotxe. Ara, com a mínim, no s'apaga. Llavors, el que farem és arribar a la frontera, però no podem apagar el cotxe perquè no es torna a encendre. Llavors, ara haurem de parlar amb el senyor oficial d'allí de la frontera i dir-li, sisplau, no, que ens anem quedant un dins el cotxe i l'altre va fer els papers i així, perquè no podem. No es pot fer. Quin malson! Novetats. Ja som a Namíbia. És minut a minut. El repte d'engegar el cotxe pel matí, el repte de passar la frontera sense parar el cotxe i ara el repte de passar el semàfor sense parar-se. Ja veurem quan arribem. A veure, s'està dient. Sí. Bon dia. Ja portem una setmaneta a la ciutat de Otjiwarongo. Estem fent com una vida de jubilats. Sí. Fem vídeos, anem a comprar, fem el... Bueno, doncs el que té de fer la vida aquí. Sí. Que fa la gent normal. Exacte, el que faríem a Tarragona. Exacte. Llavors, estem esperant a veure si ens reparen la bomba La bomba li vam demanar que sí, que la reparessin. És un taller que està a Windhoek, la vam haver d'enviar per transport i llavors, en teoria, avui arribaven les peces que se li han de canviar i a partir d'aquí l'arreglaran. Se suposa que demà ens la tornaran a reenviar aquí. Bueno, que sapigueu que demà ens porten, en teoria, la bomba cap aquí, a la ciutat d'Otjiwarongo. El nostre mecànic, en teoria, la canviarà. Suposem que demà o demà passat. Avui és dilluns, nosaltres tenim l'esperança que dimecres es pugui arribar a fer. Si la cosa es complica, serà dijous. Tot és lent. Que jo pensava que, bueno, teníem com la idea, no?, de que a Namíbia doncs, les coses funcionaven una mica millor, que els altres països sí que funcionen una mica millor, perquè realment... Funcionen millor, o sigui, perquè això, a veure, si ho pensem fredament, si això ho féssim a Tarragona també tardaria. Sí. O sigui, les coses no són ràpides. Nosaltres voldríem que fos pim-pam, però no. Però no. Perquè un dia ho envies, l'altre dia arriba, l'altre dia ho miren, l'altre dia ho arreglen. Però nosaltres, mira, aquí fem la nostra vida, estem en un lloc molt xulo, on és com un apartament, sí, on hi ha una cuina, l'habitació i un lavabo. Sí. Molt bé. Aquesta guest house que estem és d'una família. Nosaltres estem com en la part intermitja, que són com uns barris de gent treballadora, però són uns barris dormitoris. Realment no hi ha pràcticament cap botiga ni res, ens hem de desplaçar fins al centre per anar a buscar provisions. Hi ha botigues petites com el que hi havia a West Àfrica, o sigui, botigues petites, on hi ha les coses bàsiques d'aigua, ous, pa, jo què sé... Mantega. Sí, coses... I després, aquí hi ha la part de tendes, la part dels súpers, el centre de la ciutat. Aquí al súper tens de tot. Per això ens estem traslladant cap allà. I per això, perquè per anar fins allà necessitem 15-20 minuts caminant. Aquí, els caps de setmana, no es treballa. Fan horari normal. Exacte, no és com a l'Àfrica Occidental, que es treballa tots els dies. El cap de setmana està tot tancat. Sí. I què més us volíem explicar? Que la família ens va portar l'Extraradi. Exacte. Ahir vam anar a fer una volteta amb la família i ens van portar a veure la vida real aquí, a Namíbia. Ells són negres, ells són Herero, que és una ètnia que van ser pràcticament exterminats. És el primer genocidi que hi va haver a l'Àfrica.
i van matar, o sigui, Doncs sí. a 80.000 persones, o jo què sé. Que van quedar 10.000 com a màxim i, Sí. bueno, desastre. Li donen valor al colonialisme alemany, no al primer que hi va haver el genocidi i tot això, sinó el posterior, fins a la independència, perquè la independència va ser l'any 1980 i no sé quants. 90, no? No, 1980 i pico. Ho posarem aquí. Tenen 30-40 anys de vida, el que és Namíbia, Sí. com a país independent. Ells es queixen molt del govern. Ens van dir que des de que es va fer independent, aquest país ha tirat cap avall, però d'una manera espectacular. Els hospitals, l'educació, absolutament tot han pitjorat. Ells. Bueno, realment és que la corrupció del govern aquí és que té uns límits estratosfèrics, llavors, clar... A tota l'Àfrica. És que no... Per exemple, Otjiwarongo és una ciutat que té, no sé, que deu tenir com Tarragona, 200.000 habitants o així. Sí. No tenen ni una trista piscina municipal. I es veu que ho van anar a demanar i els hi va dir que... Bueno, que ja ho veurien. Anem més lluny. Namíbia té 2 milions d'habitants, només. Sí, exacte. Seria superfàcil de Gestionar un país així. un país que té 2 milions d'habitants. Bueno, 2 milions d'habitants i tota la riquesa que té un munt de turisme, de tots els parcs naturals, animals a manta, es veu que té mines de coure, de carbó, d'or, Petroli. Té de tot. Ah, té de tot. Però el I? govern s'ho embutxaca tot. I en canvi la població no poden sobreviure. Exacte. I ahir el que vam anar a veure va ser tota la part de la ciutat que... Bueno, que viuen realment com a la resta d'Àfrica de l'Oest. Sí. Cases molt petites, cases fetes amb xapa, però aquí què passa? Que aquí encara s'agreuja més perquè a les petites viles del voltant de les ciutats no existeix lo de l'economia de subsistència. Per què? Perquè no poden plantar res, perquè és tot quasi desert. Sí, no sense recursos. no tenen possibilitat De com a mínim d'alimentar-se ells mateixos, com passa a West Àfrica. Una altra cosa, també us volem explicar. Aquí, una casa així una mica xulita, Sí, no? sí. Val uns 30.000 euros, perquè us feu una idea. Sí. I quan cobra un mestre? Un mestre que es considera una feina molt ben pagada, cobra uns 600-700 euros. Sí. No està mal, però un policia, per exemple, cobra uns 300. Clar. I la gent normal té un sou de 100 o menys. Sí. La gent que treballa en comerços guanya uns 200 euros o més. I sí que hi ha la possibilitat de tenir crèdits bancaris. Està una mica més arregladet que l'altre, però tampoc és per tirar coet. Exacte. Entrant al mecànic que ens ha de canviar la bomba d'injecció. En principi hauria d'estar aquí. Anem al Pepito, primer? Anem a veure el Pepito. Morning. How are you? I'm fine, how are you? Yes? I'm fine. The pump is here or not? Pump is here? Yeah? Easy. Okay, at what time arrives the pump? Yeah, look at the pump, you take pictures. This is this? Yeah. Wow. Now you Looks- just want to Looks new. Yeah. just make clean and all what they put is new stuff inside and those O-rings, All is new. yeah, for making the pump safe. Wow. But this our pump? Yeah, it's the whole pump. Is the old pump, but Yeah, it's the old pump. the parts inside is Only clean. only clean? Unarranged. Wow. Doncs ja tornem del mecànic. Aquest migdia quedarà resolt el tema. Morning. Tots s'assemblen. Sí, aquest és una botiga amb caps dissecats. Sí, sí. D'antílops en tenen 4 o 5. Morning. Sí, tio. Bueno, al final coneixerem a tot el Clar, és que ja, quan fa ja sabem, fins i tot, els propietaris o la gent que treballa a les botigues, hi ha molts llocs aquí, veieu? Taxidermi, que fan per dissecar animals, suposem.
No, és que aquí es porta anar a caçar i després fent el cap a casa. Sí, entrarem en una botiga, que ja veureu que aquí les botigues són estupendes, per comprar una gometa. Per què? Per segellar bé la nevera. Per segellar bé la nevera. Veieu, això tenen absolutament de tot. I el que busquem és una coseta així. Ah, aquesta. I aquesta ens quedaria tot, la voreta aquella quedaria clavat allà al mig. D'acord, doncs vinga. Aquest mateix, tu, de 20. Oh, aquest val el doble, Val 57 aquest, 2,5 €, 2,5 €. Hòstia, és que ens han fotut una hòstia amb lo de la bateria tremenda. Marxem cap a la capital de Namíbia. Hem estat 14 dies intentant d'arreglar el cotxe, el qual no ha estat possible. I ara ens anem a un super professional, super recomanat i, bueno, segons tothom, el millor dels millors.